la salida del sol, los alcoyanos celebran la resurrección de Jesucristo. Con este pequeño botijo de barro, silban simulando el canto de los pájaros para recibir a Jesús resucitado. Estén en la procesión del Xiulitech. La Virgen María, a hombros de varios jóvenes, sube por la calle San Nicolau a toda velocidad para encontrarse en este punto con su hijo recién resucitado. Iván va a contarnos qué es la procesión de Xiulitech. Bueno, pues la procesión de Xiulitech pues es un acte molt emotiu. Antes de les festes de moros i cristians, s'alcem a les 6 del matí per anar a l'Ajuntament a replegar els Xiulitech per l'encontre del nostre Senyor ressuscitat i la Verge. Alba, una xiqueta de 12 anys, ha matinat per vindre al professor de Xiulitech. Molt bon dia, Alba. Bon dia. T'estàs preparada ja per al xiular? Sí. Què són els Xiulitech? És una processió que és la Verge i la Mare de Déu i Jesús i més o menys així s'encontren i tots es posen a xiular. Està xulo, és emocionant el moment, o què? Sí. I què tens en la mà? El Xiulitech. A veure com sona. Molt bé, molt bé. I tu el faràs sonar quan munti la Mare de Déu corrent? Sí. Ha valgut la pena matinar o no? Fa fred, eh? Sí. Molt bé, gràcies. Així està Sílvia, que té dos Xiulitech, Sílvia. Dos? Quatre, perquè al bolso també. Que pa, que te guarde, te recuerdo. Pas nebots. Són els nebots. Eh? Pues que no s'han alçat els nebots. No s'han alçat, sí. Què n'hi ha que fer? Així, la primera vegada del xiquet... I s'amaga, eh? I s'amaga, té vergonya. Vas a matinar o no? Home, un poquet. I més quan ahir van pujar a la creu de preventori, costa. Sí. I és el primer any que vens? No. Jo no, el xic sí. I tu quants anys fa que vens a la professora de Xiulitech? Oh, pues des que tenia per lo menos 15 anys. No has fallat mai? Eh? No has fallat mai? Sí, quan el vas tindre. Voleu xiular els dos, a veure com xiuleu? A l'any es xiula. Sí. Oh, ja va. Així estem en Ainhoa, que és el seu primer any en la professora de Xiulitech. Bon dia, Ainhoa. Bon dia. A quina hora t'has alçat? A les 6. A les 6 de la mañana? Sí. I no t'has fet perea? Un poco. Un poco, eh? Y le he despertado con los petardos. ¿Por qué te has despertado? Pero con los petardos. Han sonado un alcoy, una traca y muy grande y te has despertado, ¿no? Y mi madre también, y me ha despertado a las 6. ¿Y qué tienes en las manos? A ver. Pues un Xiulitech. ¿Un Xiulitech? ¿Y para qué sirve? Pues para pitar. A ver cómo pitas. Vete. ¿Y la mamá te ha dicho cuándo tienes que pitar? Sí. ¿Cuándo? Pues cuando la María se junte con el Jesús y pitamos. Muy bien. ¿Estás preparada pues, no? Sí. Gracias. Bon dia a tots! Què tal? Muy bien. Bueno, pues entramos un poquito y vamos a asistir a un momento muy emocionante. Thank you.
de la bota. Don Vicente Balaguer, párroco de San Mauro de San Francesc, qué mejor que explicarnos el significado de la profesora de Xiulitech, la profesora de l'encuentro. ¿No? La profesora de Xiulitech tiene una tradición muy, muy antigua así en el coll, porque es que un día van pensar que, además de que la Mare de Déu y el Nostre Senyor en Semana Santa pues els veus patint, pues que s'encontren també el dia de la resurrecció i de l'alegria. Esta professora té una tradició molt llarga en el coll i tindríem que procurar que tornar a recobrar l'esplendor antic. Hi havia prou gent, però jo crec que és una llàstima i que molts no ho coneixen. És un moment d'emoció i d'alegria per la Pasqua i per la resurrecció del Nostre Senyor. Així i tot, sí que han sigut molts alcoians que han matinat per a veure este moment, no? Sí, la veritat és que un acte que dura no res, 10 minuts com a màxim, des de les 6 del matí que va la gent per ací i van a l'Ajuntament a replegar els botilloners, xicotets, els xiuliteig,
I bueno, i després estàvem així esperant. La gent té molta moral. Estem en el coi, clar. Tenen molta, molta moral. No, Vicente, tenim que parlar que este any ens ha caigut dos vegades la Mare de Déu. No passa res, perquè quasi que és de ferro, eh? No s'ha fet res, sí, però bueno, està en l'emoció del moment. Sí, no, però no és la primera volta. És que jo crec que en el carrer encara queda cera de la processó de l'altre dia. Deu ser per això. Però bé, cau i la tornem a posar i seguix corrent. Sí, no, passa no passa res. No passa res, absolutament res. És la il·lusió i l'alegria del dia. És que quan uno corre pues, pot caure també, és dir que... No, però molt bé, estupendo. Molt bé, moltes gràcies, don Vicente. Bueno, pues, un salut a tots els que ens veuen. Vale, adeu.